Bon dia, bona tarda, bona nit, latinos todos. Altre cop, Català per Latinos Internacional. Aquest cop a l'assolellada Aràbia Saudí o Aràbia Saudita, com prefereixis. Aràbia Saudí no és precisament un país molt popular. Té en contra un munt d'organismes internacionals. Per exemple, té un dels índexs de respecte als drets humans. Un índex és un índice. Té un dels índexs de respecte als drets humans més baixos del món. I té un dels pitjors índexs de llibertat de premsa i de respecte als drets democràtics. A més, afegim que és un país musulmà que s'autoconsidera el guardià. Un guardià és un guardián. Aràbia Saudí es considera el guardià de les claus de la fe musulmana. Per tant, aplica una visió molt restrictiva i més obtusa dels manaments de la religió. La raó principal és perquè a Aràbia Saudí es troben les dues ciutats més importants pels musulmans. La primera és la Meca, el cinquè pilar de l'Islam. Cinquè és primer, segon, tercer, quart, cinquè, el quinto pilar. El cinquè pilar de l'Islam diu que tots els fidels han de pelegrinar, pelegrinar és peregrinar, han de peregrinar un cop a la vida fins a la Meca. El ritual que diu que s'ha de completar és donar 7 voltes a la Kaaba, que és una pedra sagrada que es troba dins d'aquest dau. Un dau és un dado, o també es coneix com el cub, o un cubo, que està situat a la casa de Déu a la Meca. La segona ciutat santa és Medina, també coneguda com la ciutat del profeta, o la ciutat del missatger de Déu. Missatger és el mensajero, missatge és un mensaje. Medina és el lloc de naixement del fundador de l'Islam, el profeta Mahoma. Una ciutat com Riad és la capital d'Aràbia Saudí, no està pensada pels vianants. Un vianant és un peatón. No està pensada per passejar. Verb passejar, verbo pasear. Un passeig és un paseo. Primer de tot perquè fa una calor extrema i no convida a fer-ho. A més, aquí el petroli és el rei. Llavors, els cotxes són els reis. Tots els desplaçaments es fan en vehicle. Un vehicle és un vehículo i el transport públic és pràcticament inexistent. En molts punts de la ciutat m'he trobat que no hi ha vorera. La vorera és la acera, per on caminem. I el que has de fer és caminar pel voral de la carretera. El voral és l'arcén, el lateral de la carretera, amb el perill que això comporta. Si em atropella algun cotxe m'aviseu que jo no els veig. A més, rarament trobes un pas de vianants per poder creuar els carrers. Un pas de vianants és un paso de peatones. Aleshores, el que has de fer és buscar el lloc que et sembli menys perillós i fer una petita cursa per creuar el carrer. Creuar, verb creuar, verbo cruzar. També m'he trobat que vas caminant en una direcció i de sobte et pots trobar enmig de la ciutat una gran autopista que et barra el pas, amb la impossibilitat d'arribar a l'altra banda sense fer una volta de 20 minuts, mitja hora a peu per trobar un pas on creuar. La solució fàcil és acabar demanant un taxi. Taxi! Una de les coses millors que es pot fer per aquí és anar a prendre un bon suc de fruita fresca. Un suc és un zumo, un jugo, i per Riad podem trobar molts negocis o botigues com aquesta aquí darrere de sucs de fruita fresca. En els països islàmics, el tenir prohibicions estrictes sobre les begudes alcohòliques tenen una gran diversitat
en totes les altres begudes, especialment en els sucs de fruita. Hi ha tanta diversitat de sucs que sembla que ens trobem en un país caribeny o llatinoamericà. M'agraden tant que he fet una classificació dels 3 sucs preferits. En el número 3 tenim el suc de meló, fresquet i dolç. En el número 2 el suc de magrana, també molt dolç, amb aquest color grana, vermellós, m'encanta. I en el número 1, el meu preferit, el suc de canya de sucre, molt millor que el sucre blanc, sucre morè o la panela. Sucre natural i ben fresquet. He de dir que aquest és segurament el país més calorós en el que he estat mai. La mitjana de temperatura al mes de juliol, que és on som ara, deu ser d'uns 40 graus. Però jo no penso mirar el termòmetre perquè no em vull deprimir. Es tracta d'anar bevent alguna cosa fresqueta de tant en tant i portar unes ulleres de sol. El sol, amb S majúscula, és l'estel que fa girar el sistema solar, on es troba la Terra, Mart o Neptú, per exemple. El Sol, tan necessari, font de vida i font de calor. Potser massa aquí a Aràbia Saudí. Sol també és la forma del verb soler, que és sinònim del verb acostumar. Com, per exemple, la Núria sol venir els dilluns. O no sol beure vi per sopar. La Núria sol venir els dilluns. No sol beure vi per sopar. Sol, a part de ser una nota musical, la 5a nota musical, do, re, mi, fa, sol, 5a és en femení. Recordeu abans que hem dit 5è masculí, 5a en femení. Primera, segona, tercera, quarta i 5a. A part de ser la 5a nota musical, és també la moneda del Perú. I també significa estar sense companyia, estar sol, sol de solitud, estar solo. El nou director no sap fer res sol. Viu sol des de que es va separar. Sol, amb la O oberta, es pronuncia igual que els altres sols, però significa terreny i, per extensió, la capa exterior de la Terra. És per on caminem. No confondre el suelo, que en català és el terra, no confondre el suelo amb el sol, que es refereix al terreny. El sòl de la comarca és molt fèrtil. La constructora vol edificar en aquest sòl. Doncs bé, ja arribem al final del nostre viatge. Aquí tanquem el triangle de països àrabs que hem visitat: Dubai, Qatar i Aràbia Saudí. El triangle és el triángulo. 3 angles. El triangle. També podem dir que hem tancat el cercle. Un cercle, un círculo. Una rodona o una redonda. Tancar el cercle, cerrar el círculo. Si afegim un país més que hem viatjat, aquí us deixo l'enllaç, a Israel, per exemple, en lloc d'un triangle podem fer un rombe, que és com un triangle però amb una punteta cap a baix. El rombe, més o menys així, és el rombo. Si no us agrada el rombe, podem fer un quadrat, que són 4 costats iguals. Un quadrat. Afegint Israel, però com que està una mica distant, farem el quadrat més llarg i farem un rectangle, el rectàngulo. Sigui com sigui, hem adquirit un munt de coneixements gràcies a Catalán para Latinos. Us envio un cor. Es fa així el cor? Bé, és igual.
perquè realment el cor no és així, que ho sapigueu. El cor és com un bunyol, o sigui, que us envio un cor hiperrealista que és com un bunyol així. Català per latinos. Doncs ja ho saps, si t'ha agradat o servit el vídeo, dona-li un like, un me gusta, un m'agrada i ens veiem aviat!